Parra 4 és un modern i dinàmic equip humà dedicat a la gestió de propietats immobiliàries. Assessorem en compravendes, administrem lloguers i comunitats de propietaris. Sabem que cada immoble és únic. Per aquest motiu acompanyem els clients adaptant la gestió a les seves necessitats. Perquè a Parra 4 tenim una cosa clara. La clau és la proximitat.